Hola, molt bona vesprada. Representants de les institucions valencianes, amics i amigues, per a mi és molt emocionant estar ací avui, col·laborant en la presentació de la campanya Un home de veritat, amb motiu del Dia Internacional per a combatre la violència cap a les dones. Una campanya absolutament ambiciosa, com no podia ser d'una altra manera, perquè volem, ni més ni menys, que contribuir a crear un nou imaginari al voltant de les masculinitats. Un imaginari que partisca d'un enfocament positiu i transformador. I com anem a fer-ho? Com ho hem fet? Doncs mostrant homes orgullosos de ser d'una altra manera i reforçant aquests nous comportaments i aquestes noves formes de masculinitat. Perquè aquesta, estic convençuda, és una estratègia comunicativa per al canvi molt més efectiva que la criminalització. Les dones, gràcies al llarg camí recorregut pels moviments feministes, hem pogut desenvolupar noves i diverses formes de ser i d'estar al món com a dones. Els homes encara necessiten nous referents, alliberadors de rols i d'estereotips que continuen assimilats al gènere masculí. Com diu la campanya, només hi ha una manera d'erradicar les múltiples violències masclistes, construint relacions igualitàries. Per això, els nostres protagonistes ens miren als ulls, sobretot miren als ulls d'altres homes, i els diuen ben alt i clar que un home de veritat no necessita comprar dones, respecta la intimitat de la seva parella, denuncia el masclisme, comparteix decisions amb la seva parella i vol al seu costat a una dona completa. Un home de veritat, en definitiva, que es nega a ser còmplice de la desigualtat i de la violència cap a les dones. Un home empoderat, còmplice amb les dones i sense pors, que mai serà un agressor. València està fermament compromesa amb aquesta revolució social. Des de l'Ajuntament estem focalitzant el nostre treball en obrir espais, crear consciència i donar ferramentes per a implicar a tota la societat. Veïns, veïnes, pares, mares, xiquets i xiquetes, associacions, entitats, empreses, implicar-les en la mirada igualitària, corresponsable i inclusiva cap a la vida privada i també cap a la vida col·lectiva. Vull aprofitar aquest moment per a convidar-vos a l'Igualment Fest que anem a organitzar des de l'Ajuntament el proper diumenge, 27 de novembre, a la plaça de l'Ajuntament, de 11 del matí a 7 de la vesprada, on celebrarem la igualtat de gènere, tot allò aconseguit, i també exposarem els reptes que encara tenim per assolir. Tot l'esforç compartit serà, sens dubte, més potent, eficaç, sostenible i, sobretot, arribarà a la societat amb més claredat. Per això li dono l'enhorabona a la Conselleria per l'aposta de generar campanyes conjuntes amb totes les institucions i municipis. Avui, amb aquesta campanya, marquem un abans i un després en la manera d'enfocar l'acció política per aconseguir vides lliures, segures i justes per a les dones, també per als homes. Comptem amb vosaltres. Moltes gràcies.